Mentre el món pateix la primera gran pandèmia del segle XXI, en molts llocs no hi ha sistemes sanitaris eficaços. No hi ha accés a l'aigua neta. I en molts casos, ni tan sols, no hi ha aliments. Aquests grans drames que ens ha revelat la pandèmia de la Covid-19 són realitats que ja existien per a milions de persones. Perquè, des de sempre, al llarg de la història, les majors pandèmies han estat la desigualtat, la pobresa i la fam. Mans Unides treballa des del terreny amb les comunitats i amb les organitzacions i els col·lectius locals. Amb el dret a l'alimentació com a eix, l'ONG de l'Església Catòlica a Espanya treballa per fer efectius altres drets, com ara l'accés a l'educació, a l'assistència sanitària, a l'aigua, a la participació política, a la representació comunitària en igualtat, al treball... I, tot plegat, sense oblidar la població afectada per emergències climàtiques i per catàstrofes naturals o sanitàries que s'estan multiplicant en les zones més pobres del planeta. Contra el virus de la indiferència, a Mans Unides contagiem solidaritat, esperança, il·lusió, treball, canvis de vida. Perquè la veritable, l'única vacuna contra la pandèmia de la desigualtat és la solidaritat. Un món millor és possible. Entre tots ho podem aconseguir. Però tots significa tots. També els oprimits, els oblidats, els marginats, els que pateixen fam, els que sofreixen més el maltractament al planeta, els que es veuen obligats a deixar enrere casa seva, el seu país. Hem de canviar el món entre tots. Contagiar solidaritat per posar fi a la desigualtat, la pobresa i la fam. Col·labora amb Mans Unides.